Bona nit a tothom i benvinguts a l'estadi. Avui se'ns junten dos temes amb aquest vídeo. En primer lloc, l'iniciativa Jo Cuino en Català, on 8 canals de YouTube estem oferint 8 receptes amb 8 productes de temporada de primavera. I d'altra banda, el 9è capítol de la sèrie Làctics, on veurem com emulsiona la nata amb productes tan allunyats com l'oli o el bacallà. Us deixo amb una petita presentació de la resta de canals que estan amb aquesta iniciativa. Sabies que al YouTube hi ha receptes de cuina en català? Si les cerques, ens trobaràs a nosaltres. Jo cuino en català. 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 Aquesta és una iniciativa per la divulgació de la llengua catalana a les xarxes socials, on nosaltres volem aportar el nostre granet de sorra. I per aquest motiu ens hem engrescat a portar-vos una recepta de temporada per la Diada de Sant Jordi. Sí, cadascú portarà una recepta diferent. Esteu atents i atentes als nostres canals de YouTube i no us les perdeu. Som youtubers i ho som en català. Arrenquem la brandada de bacallà amb una cabeça d'alls. La partim per la meitat. És xula, Hem de confitar l'all i el bacallà. Confitar és coure un aliment amb un mitjà gras a baixa temperatura. Encara que l'entorn sigui el mateix, no té res a veure amb fregir. El més segur és fer un bany maria, un recipient amb aigua i un segon amb uns 4 dits d'oli d'oliva. Un oli d'oliva suau. El bany maria ajudarà a evitar que ens passem de temperatura. L'aigua no ha de bullir mai. Ho repeteixo, no volem fregir. Posem a foc baix i hi posem tot l'all. Volem una temperatura entre 60 i 65 graus. Si no teniu un termòmetre, quan veieu que l'all té aquest aspecte, amb tantes bombolles, pareu el foc, retireu-lo del foc. Això és perquè ha superat ja els 90 graus. Traiem les peces que s'obrin. I quan triga? Doncs no us ho puc dir. Dependrà de l'all, de l'oli i del vostre foc. El que sí que us puc dir, busquem aquest color, en tons de mel, i aquesta textura. Es desfà, com si fos melmelada. I he estat uns 40 minuts. Ara incorporem una caiena. La podeu posar abans o després o no posar-la. El punt de picant és a gust. Tornem a engegar el foc al mínim. I busquem un altre cop a 60 graus. Col·loquem el bacallà amb la pell cap amunt. L'oli està totalment infusionat amb el gust de l'all. Això serà ràpid, uns 5 minuts, però la clau és treure el bacallà quan comença a treure la gelatina, que són unes boletes blanques que cauen al fons del cassó. Aquí podeu veure la gelatina. És de color blanc. I aquesta és la textura que busquem. Els esquills han d'estar ben marcats. Traiem la pell i la reservem. Esmicolem el bacallà a mà i busquem trossos ben petits. Reservem. Ara mig litre de nata a un cassó. I quan comenci a fumejar, retirem. Anem a fregir pa, perquè el pa espera la brandada, mai a l'inrevés. Aquest pa es pot fer al forn? Sí, clar, però penso que és més tradicional així. Paella al foc, amb temperatura alta o molt alta, un bon raig d'oli d'oliva
Incorporem unes llesques que us recomano no siguin ni molt grosses ni molt gruixudes. Les untem bé, quan ja estiguin les retirem, afegim més oli i afegim per l'altra banda. Retirem, salpebrem i seguim. He colat l'oli de confitar el bacallà, que està ben infusionat d'all i encara està tebi. La nata, que també la tenim tèbia. He posat la cassola al sol durant una hora perquè agafi una mica de temperatura, perquè s'escalfi. Tot més o menys té que tindre una temperatura semblant. És important per fer el següent i decisiu pas, l'emulsió. Què és una emulsió? Una dispersió estable d'un líquid que conté en suspensió partícules diminutes d'un altre líquid. És a dir, volem que la nata i l'oli formin un sol líquid. Per fer això necessitem alguna cosa que mantingui estable l'emulsió. Doncs en tenim dos, l'all i la gelatina del bacallà. Posem a la cassola els grans d'all, els esclafem i repartim per la base. Ara incorporem el bacallà i ho anem treballant. Per aquí podeu veure ja la gelatina. És gràcies a aquesta gelatina que els bascos elaboren el seu famós pil-pil. I ara que ja tenim els dos agents estabilitzadors de l'emulsió a la cassola, afegim 2 cullerades d'oli i les integrem. Un plat de règim. No, és conya, això deu ser una bomba de neutrons. O sigui, no m'atreveixo ni a calcular-ho. Però és que està tan bo. Ara 2 de nata. Anem remenant fins que s'integrin. Faig un canvi d'estri per aprofitar tota la gelatina que queda pels racons de la cassola. Ara una de nata. L'integrem. Una altra de nata, continuem. I a partir d'aquest punt anem intercalant una d'oli i una de nata, per separat, clar. Fins quan? Fins obtindre la textura que ens agradi. Jo m'he aturat aquí. Mireu quina textura té, està lligada i és ben blanquinosa. Senyores i senyors, acabem de fer una brandada sense cap màquina ni gelatina artificial. Seguim. He passat la brandada amb una cassoleta que pot anar al forn. Encenem el forn a la part de dalt en funció gratinar a màxima temperatura. Col·loquem la safata el més a prop possible. Trigarà més o menys 5 minuts, fins que tingui aquest aspecte. I aquí ho tenim, una brandada de bacallà tradicional, amb pa fregit. Col·loquem la brandada sobre les llesques de pa fregit i si ho voleu millorar, ho coronem amb una tapenada. Voleu saber com es fa? Continueu mirant, perquè farem tapenada. Escalivarem pebrots, els treballarem, caramelitzarem 2 cebes de figueres. Farem una salsa de pebrots. Muntarem un milfulls i el desmutllarem. Vinga, que estem a Catalunya, anem a escalivar, collons. Busquem 2 pebrots vermells, millor si tenen una forma regular. El posem sobre la flama sense por. L'hem d'anar girant fins que agafi aquest aspecte de cremat. Però no està cremat, és tan sols la primera capa. Escalivar és una de les tècniques més antigues de la cuina catalana. Consisteix en rostir hortalisses senceres directament damunt el caliu. El col·loquem en paper d'alumini perquè amb la seva escalfor s'acabi de coure.
Anem a pel segon. Ho reservem en un lloc on estigui calentó, dintre del forn o del micro, tot apagat, però perquè es mantingui l'escalfor. Una mitja hora. Ja ha passat mitja hora. Mireu quin aspecte. I fan una olor. Comencem traient la part superior del pebrot. La pell cremada surt molt fàcilment. L'obrim per una banda i l'estirem. Tenim que treure llavors i els nervis centrals. Amb compte que és delicat. Ara quadrem la part superior i la inferior. Netegem amb un paper per les dues bandes. Ens fa falta un cercle o un motllo d'uns 5 o 6 centímetres de diàmetre. I hem de calcular la manera que puguem fer 3 cercles a cada pebrot. Busquem la millor manera. Apretem i, si ens cal, ens ajudem un ganivet. Retoquem per darrere i ja tenim el primer. El segon. I el tercer. En total n'hem de fer 6. Els reservem. I les restes de pebrot que hagin quedat també les reservem. Recuperem les restes de pebrots que ens quedaven i obrim un pot de pimientos del piquillo. En traiem l'excés d'oli. Conjuntament amb el sobrant dels pebrots els posem en un recipient. Ho triturem bé. I anem afegint oli d'oliva, 100 mil·lílitres. És també una emulsió. Aquesta és la textura. Si teniu un biberó, cap a dins. Si no, en un bol. Aquestes dues preciositats són dues cebes de Figueres, o això diuen. Les pelem, tallem per la meitat i tallem amb bocins petits. És important que tots els bocins tinguin més o menys el mateix tamany, perquè així es cou tot al mateix temps. Si podeu, eviteu utilitzar una màquina, perquè perdrem molt de líquid. Cassola al foc i un parell de cullerades de l'oli de confitar, el que ens ha sobrat de la brandada. Anem a caramel·litzar la ceba.
Anem remenant a poc i anem jugant amb la temperatura del foc, sense deixar de remenar mai. Podem afegir una mica de líquid, si veiem que la ceba es queda molt seca. Quedar-se seca és el pas previ a cremar-se. Amb uns 40 minuts ja té aquest aspecte, que és el que busquem. No ens cal anar més enllà. Però si voleu aprendre bé com fer una bona caramelització de la ceba i com es fa el verdader sofregit català, us recomano, ara que estem a Sant Jordi, 2 llibres. Sofregit, de l'Enric Erce, i Cassoles de Girona, de l'Abraham Simón Ferrer. No tenen preu. Pura cuina tradicional. Arrenquem aquesta elaboració d'origen occità amb 60 ml d'oli d'oliva, un parell de cullerades de vinagre, una mica de pebre, una branqueta o bé de farigola o de romaní. Aquesta és una versió lliure de tapenada. Escalfem i quan veiem que el vinagre comença a arrencar el bull, ho retirem del foc. Deixem que s'infusioni un quart d'hora. Ara hi afegim una cullerada de tàperes, 100 grams d'olives negres sense os, 100 grams d'olives verdes sense os i un parell d'anxoves. I triturem. Triturem fins a obtindre aquesta textura, que és realment tosca, igual que el seu gust. Bé, anem a emplatar el milfulls. Recuperem el motllo circular amb el que hem tallat els pebrots i col·loquem a la base un dels segles de pebrot, el més lleig que no es veurà. Ara anem incorporant la brandada, fins a arribar més o menys a la meitat del motllo, que quedi ben plana. Ara el segon cercle de pebrot, una mica més de brandada, no tanta com abans, ben plana. La ceba caramelitzada. I l'últim cercle de pebrot. I desmotllem. Aquesta és la versió senzilla, però si ens volem fer els xulos o les xules, anem a fer un tàpies. Ja us ho dic, Agafem el plat, una mica tapenada, una mica de salsa de pebrots, desmotllem i la pell del bacallà, que l'hem posat a 200 graus al forn a gratinar durant 10 minuts. I aquí el tenim, el tàpies. Avui sabeu que hi ha 8 canals que estem oferint una recepta de producte de temporada. A la descripció teniu els links dels altres 7 canals i us demano que si us agrada el contingut d'un dels canals us subscriviu, perquè el públic objectiu que tenim per fer un català és inferior i és l'única manera de sobreviure. I en quant a aquest canal, a l'últim vídeo vam elaborar una panacota amb fruites. I seguim amb la sèrie làctics, com tot l'any. Farem un flan de nata, que és absolutament gloriós. Us espero, cuideu-vos.